Tenemos que centrarnos en ganar el partido del domingo, en tomarlo com lo que és, com el partit més important de l'any. Bon dia, Pericus. Estem davant del partit més important de l'any. Així ho va dir ahir Víctor Sánchez. I així ha reaccionat l'afició de l'Espanyol, que ja ha començat a treure les entrades per la final de diumenge. Ja s'han retirat 2.000 entrades. L'afició farà costat a l'equip. Hernán Pérez ha llançat un missatge clar a sala de premsa. Nosotros lo hablamos y creo que la afición se merece mucho más. Tenemos que dejarlo todo y demostrar a la afición que cada uno de los jugadores tiene una responsabilidad muy grande y que puede jugar en este equipo. El vestuari s'ha conjurat aquest matí. Ho deixaran tot al camp contra el Sevilla. Después de esta reunión han hablado bastante con el club, tanto con el técnico y todos pensamos lo mismo, que este partido es una final y hay que ganarlo. Yo estoy súper convencido y veo a la gente de lo que ha dicho y lo que han transmitido hoy en el vestuario que cada uno se va a dejar la piel y el alma en el campo. L'Espanyol B ha gaudit aquest matí d'una activitat diferent. Néstor Salmerón, preparador físic del filial, ens ha explicat en què consisteix aquest innovador entrenament. Estem en una època de la temporada on ja portem, diria, 180 i alguna cosa entrenaments i llavors pues buscar una coseta que sigui una mica un estímul diferent a nivell físic i a nivell motivacional del jugador. Vam creure que era una bona idea fer el treball aquest de tren inferior i de treball de força en general, perquè també treballarem a nivell de core i de tren superior, amb un, com et deia abans, amb un ambient diferent, que crec que el de la piscina pot ser un ambient diferent per ells, un estímul que no estan acostumats i que pot ser enriquidor. Aquest vespre el diari La Grada otorgarà el premi al Perico de l'any. Demà us oferirem el resum de la gala amb tota l'actualitat del primer equip. Com sempre, el podreu veure al nostre web i al canal oficial de YouTube.